L'Arxiu Nacional de Catalunya presenta Arreu del món, la carrera musical de Victòria dels Àngels, de 1939 a 1997. Un mapa interactiu per recórrer la seva trajectòria artística, creat a partir dels programes de mà conservats al fons documental. Què recull? Els 1.357 concerts fets, els 885 espais visitats i les 632 ciutats visitades. Com és el mapa? Trobareu la presentació general clicant a sobre de la capçalera. Com s'estructura la informació? Hem creat una visualització per dècades. Podem agrupar els concerts de diverses dècades alhora. I per a cada dècada, veure una relació cronològica dels concerts. Què ens diu de cada actuació? La data, l'espai musical i la ciutat. També podem accedir a la digitalització del programa de mà. Des de cada punt podeu navegar pels altres concerts en aquell espai. La referència a la unitat de catalogació ens connecta amb la descripció del fons a arxius en línia. Ara viatgem en un recorregut cronològic ràpid pel mapa. Som a la dècada de 1940. 140 concerts, sobretot a Espanya, amb les primeres incursions a Europa i Amèrica. Als anys 50, 283 actuacions, un èxit realment mundial, dels Estats Units al Japó i Austràlia. Als 60, una dècada de plenitud, amb 260 concerts. En el zènit operístic actua el Festival Bayreuth, Meca dels wagnerians. ...154 concerts als anys 70, conciliar la vida i la música. Trenca muralles a l'Europa de l'Est, a Moscou i a Leningrad. ...251 actuacions als 80, de l'òpera als recitals més propers. Europa és el destí principal de l'activitat de Victòria dels Àngels. Als 90, amb mig segle a l'esquena, encara 248 recitals, un temps de reconeixements, com aquest a l'Òpera de la Bastilla, a París. Ara és a les teves mans continuar el viatge.